relacions amb els expatriats de per allà, tu? Viuen molt tancat o vas escopar el seu aire? Dius lluny, dius, no, del centre? Sí, del centre. Tenim un amic que sí que és espanyol i a vegades, pues, sí, sí que hem anat perquè ens convida a festes, però no sé, jo... Que també sempre li dic al José Mari, que jo... Que si vaig al Congo no és per estar visquent una vida d'expatriat tal com la viuen allà al centre, no? Perquè allà al centre també tens... És una manera de vida molt semblant a aquesta aquí, no? Pues hi ha bars, a discoteques... també viuen d'una manera molt endogàmica els mateixos expatriats, no fan festes entre ells mateixos. Pues jo no sé, jo a vegades no prefereixo, pues, això, estar-me enfadant amb el papa en Sassi o amb la gent perquè què ha passat amb aquest exactament o que em convidin a casa seva o que anar a una boda. I això m'agrada molt més que no estar allà al centre, perquè a vegades penso que si al final pues tingués que estar treballant al centre, pues tornaria cap aquí. Perquè potser la vida... Sí que és veritat que coneixes a molta gent interessant, perquè tota persona que deixa el seu país i va cap allà a fer el que sigui, són gent bastant interessant. Però sobretot és per la forma de vida que tenen. No... Que no és una forma de vida que ara mateix a mi m'atrevi. On vius tu? Aquí a Barcelona. Allà. Allà a les afores, a un barri que es diu Montgafula. Vius tu sol o vius amb la família? O... Bueno, no, visc a... És una parcel·la, hi ha uns petits apartaments, i bueno, visc amb el José Mari, que és la persona que em va dir d'allà i és el president de la Fundació, i amb un altre, bueno, és un català, Andreu, que va venir el mes de setembre, que s'ha encarregat d'instal·lacions, que ara comencem allà a l'hospital. Aquest projecte de viure ja tinc, només el fem el José Mari i la gent de la Fundació d'aquí. La gent allà deu ser cristiana, no? Són practicants o com ho diuen? Sí, allà tothom té alguna religió, això és veritat, sigui cristiana, sigui musulmana, o també estan sobretot les esglésies de Rabé, que diuen allà que és gent molt, que això, que es monta un xiringuito i comença a explicar el que sigui i pues, la gent li segueix i ja està. Això no crea conflicte ni res? Conflicte de religions? Com? Jo no, allà jo no l'he vist. És més tribal el conflicte que pot haver-hi. No sé, pues, la gent de Bandundú, amb gent de Kasai, amb gent de Bakongo, amb gent de l'Equateur, no sé, que no pel tema de religions. I el nivell cultural, l'alfabetització? El nivell cultural és molt baix. Allà a l'escola no s'ha de pagar, llavors hi ha molta gent que no té mitjans per pagar aquesta escola, i llavors hi ha molts nens que no hi van. També perquè la família normalment és numerosa i llavors no arriben a poder pagar l'escola. I un cop està a l'escola, pues, l'escola té un nivell bastant baix. Nosaltres allà, amb el José Mari, pues, no sé, pues, la relació que tenim amb gent jove, pues, a vegades pues, els ajudem a venir a casa, mirem deures de matemàtiques, de física, el que sigui, i veiem que no. Jo crec que el nivell del professorat no és un bon nivell, i per tant l'alumnat tampoc. Les conviccions aquestes animistes, de creure amb els... sanadors i aquestes coses, els curanderos... Sí, sí, allà creuen a l'exorcisteria que diuen ells i creuen i ja està. I això tu no li pots treure del cap a ningú, eh? Però a l'hospital hi aniran, no? Sí, però... Bueno, van i no hi van. Jo me'n recordo que amb... Això encara no hi era jo, però José Mario m'ho explica, un treballador de l'obra, es va donar un cop al cap, que era, bueno, en aquell moment no va passar res, però dies més tard se li va complicar i estava en estat de coma. Però d'allà l'obra no ho sabien, o no ho sabien en aquell moment, i llavors el José Mari es va preocupar per ell i van anar a buscar-lo, i això, pues, estava amb la bruixa, entre cometes, de torn, intentant-li reanimar, i el José Mari va dir no, aquest home el portem a l'hospital, i van anar a l'hospital i el van recuperar allà. Vull dir que la família o l'entorn sempre et porten cap a la tradició, no? Que si diuen... Que confien a vegades més en això que no en els hospitals. I les experiències aquestes d'haver vist que una persona es curava anant a l'hospital i que no la curaven amb els curanders, no sabeix per què canvien de plantejament? Jo crec que no. Ni amb 100 anys, ni amb... Jo ara mateix no... Jo crec que no. Són aquestes coses les que em refereixo que... tu has de creure que són així. I per més que ho expliquem aquí, doncs... No ens ho podem creure, que no creguin tant a l'hospital o que creguin més a la succeir que a l'hospital.
I llavors, pues, per això, s'ha d'anar allà i s'ha de veure i llavors t'ho creuràs. Sí, sí, recordo unes monges que treballaven a Etiòpia que feien l'ablació de clítoris aquestes, les mutilacions genitals, no? I jo els deia, però no dieu que no ho facin, i és que no ens faran cas, diu, si els diem que no ho facin, diu, no... El màxim que els podem dir és que ho facin amb uns gilets que no estiguin bruts i que siguin contaminats i tal, no? Però és que no ens farien cas, no? Si ja estan aquí i es donen casos d'ablació, doncs estan allà, que no reben aquesta pressió social. I la dona, el tracte amb la dona, la relació home-dona, tema de gènere? Home, ja és una societat molt, molt masclista, ja. I... Però, bueno, la dona sí que té cert poder dintre de la vivenda. El que passa que sí que és normalment l'home qui va a treballar i ella, pues, en principi, és la que dona els fills i la que cuida la casa. Però... No sé, allà, per exemple, a l'hospital on estem, bueno, nosaltres treballem en la construcció d'un nou hospital perquè hi ha un altre petit, i aquí, pues, sí que hi ha bastantes dones treballant, tant infermeres com gent que treballa a la cuina o netejant. I el tracte més o menys és similar amb els homes. Mm. Dic allà, eh? Per què has dit que havies de venir aquí cada 6 mesos per... Sí, perquè per lo mateix respirar. Que ara estàs debatint una mica el David, vull dir, viu situacions que molts cops no les entens, no? I no les pots assimilar, perquè jo crec que ens separa un món, o dos, o no sé quants. I jo, per exemple, ara, al mes de novembre estava saturat mentalment per la gran quantitat de coses que havien passat i que potser, pues, et costa molt assimilar-les. I de tant en tant necessites venir, pues, al camp base, podem dir, no? A un lloc que si que controlis, que acabis de reposar tot el que ha passat, que vegis, pues, bueno, que a l'entorn que tu coneixes més o menys, pues, que continua sent el mateix, i carregar piles, sobretot, i un altre cop tornar. Perquè ja et dic, és que, no sé, igual que d'alguna manera aquí jo crec que acabes vivint d'una manera rutinària i sí que pots haver-hi entrebancs, no?, al dia a dia, però estan molt apuntats i jo crec que els acabes controlant. Jo dic normalment, eh? Però ja no, jo crec que ja em trobo en situacions que potser, pues, també jo porto només 2 anys, que tampoc és que sigui molt de temps, i és una gran diferència cultural, i llavors molts cops no entens el que passa, i intentar fer aquest esforç, pues...